És teu el llibre? Sí, és meu. Les mil i una noches. És xulo o què? Sí. I de què va? És sobre una noia que en el seu regnat hi ha un sultà que cada vegada es casa amb noies i una nit després de la nit de bodes les mata. I un dia li toca amb ella, amb la Scheherazade, casar-se amb el sultà. Després d'aquella nit, va pensar què podria fer i cada nit li explicava mitja història perquè el sultà es quedés amb la intriga i no la matés. I ho va fer així 1001 nits. I al final? El sultà s'enamora d'ella i no la mata. Doncs és una història d'amor. No, és més una història d'imaginació. No sé. Molt bé. Vale. Gràcies. Adéu. Sí, sí. Però és que aquell és horrorós, I el tio pesat sempre fent fotos al cul, ja no sé què dir-li. Sí, aquella dona ja portant 3 dies arribant a l'Itàlia. Doncs va córrer que fem tard, Va. L'altre dia em va començar a fer partides tota la tarda, al final li començava a agafar perquè dic, almenys que pesat. No, i la foto que li volia fer el cul a ella, que jo no... Va, anem, que fem tard. Vinga, corre, anem amb la cara aquella.
Firme fotos del cul. Anda que yo te voy a hacer una foto. Hola, Aisha. Hola. ¿Qué tal el cole? Bé, ¿Qué tal la vida? no gaire bé. La mare vol anar a Marroc, però no li donen vacances al restaurant. Vale, adéu. Adeu, que vagi bé. Ara és temporada alta i no es pot anar ara. Jo tampoc no puc anar. No entenc per què ens costa tant. Home, ja s'entén, és temporada alta ara i... No, no és això. Què és? Hola, Musta. Hola, què tal? ¿Qué tal? Mira-la. Bien. Mira la cumpleañera que está haciendo 4 años hoy. 4 anys, molt bé. I en nanet, mira, què? Què tal? Ya está muy bien. Te trucaràs als avis? Y tan que sí. Molt bé, molt bé. Molt bé. Vale. Fins ara. Vale. Ella sí que ho ha tingut difícil. Ella? Per què? La Nora és de Colòmbia. Una família mitjana, feliç i tot bé. Quan tenia 16 anys es va casar amb un home que tenia un negoci de joies. Mi marido era un hombre muy, muy bueno. Era un hombre que no le hacía daño a nadie. El único pecado de él era ese, que tenía dinero, Van tenir un fill, en Carles, que es un hombrote hoy día, que está todo grandotote, que es el amor de mi vida. Y fue muy lindo, una relación muy, muy, muy bonita. un dia van sentir un soroll a casa a la nit. En mi vida, yo imaginé que una cosa de esas me fuera a pasar a mí. Es que yo no. O sea, uno siempre lo ve y uno dice, ay, le pasó a X persona o en las noticias o esto. Pero que me llegara a mí, El pare va anar a veure què passa a la casa. Després, i la Nora i el fill van amagar. Després van sentir uns trets. algo a mí me decía que él ya estaba muerto. Porque pues entrar ahí a la habitación, en la cama y todo el rollo. Pero entonces ya yo pensaba en mi niño. Y yo dije, bueno, ¿y mi niño? Quan van sortir, van trobar el pare mort. I el seu fill, en Carles, clavat així mirant el seu pare que estava mort. De pronto a él le ha costado un poco. A él le costó un poco. Pues yo pienso que es normal, es su padre. Pero bueno, ya está. Després van buscar un altre lloc perquè estaven amenaçats. Por el hecho de que el niño vio. Porque yo no vi nada. O sea, yo sentí ruidos y todo, pero el niño sí vio. Entonces ya como llamadas amenazadoras. Y yo dije, no, esto no. Y yo dije, y yo hago lo que sé que haría cualquier madre en el mundo. I van decidir de viatjar fora de Colòmbia i van venir aquí a Espanya. La Nora va venir amb en Carles, que tenia uns 8 anys, amb la Daniela, que tenia uns 3 mesos, i ella, sola, no coneixia ningú aquí. Viviendo en un piso súper malo, súper frío. Yo no sabía qué era tener calefacción allá. O sea, súper mal estábamos. Entonces ahí ya, bajones. Això és molt difícil. Pero después, mirar a mi niña y decir, pero si es que tengo una niña muy linda. No, que va, yo tengo que seguir luchando. Y yo tengo que sacar adelante a mis hijos sola, pero lo voy a lograr. En aquesta vida, Aisha, s'ha de tenir coratge, s'ha de tenir valentia per tirar endavant. Hola. Hola. Bon dia. Aviam, veníem a demanar preus per connectar-se a internet. Home, i tant, tinc els millors preus. Alta velocitat. 0,90 cèntims. Vale? Els ordinadors els teniu allà al fons. Molt bé. Vale? Amb vosaltres. Hola, què tal? Bé, Com va la lectura? bé, ja quasi acabo. Sí? I com és que estàs per aquí? Perquè estic esperant la meva mare que vingui per trucar. Ah, molt bé. Molt bé. Anem cap allà? Ah, sí. Sí, allà teniu els ordinadors, endavant. Vale, Vosaltres mateixos. gràcies. Bueno, ya está. Hola. Com ha anat? Molt bé.
Mira, Todo muy són bien. 3,35. Vale. Molt bé. Un moment, que et dono el canvi. Ha anat bé, així? Sí, sí, muy contenta mi familia. Molt bé. Vale. Muy Adeu. bien. Gracias. Adéu, que vagi Vamos, bé. Daniela. Adéu, Daniela. Adeu. أنا السلام عليكم. لا لاباس. كي راكي دايرة؟ لاباس عليك؟ كاينين هذا بخير. كي راكي دايرة؟ لاباس عليك؟ الحمد لله كثر مزيان شوية؟ بخير. الحمد لله. الحمد لله حنا كنعديو. أيوا كي دايرة مع الخدمة؟ كي دايرة؟ تمارة وصافي. تمارة؟ تمارة والوالدة مريضة والبعد وكتعرف اللي كاين. هذا من تعدي وخلاص. شنو قال لك الباترون؟ ما خلانيش قالت ما تمشيش ودابا مرة كنعيط ليها وصافي. ياك وما كاين حد معاها كتعرف الوقت كي داير. دابا يكون خير إن شاء الله. ايوا يدير الله فرج ديال الخير دابا وخلاص يكون على خير. كل حال. المهم انا غنهك. واخا عيط أنا. A ella li tindries que dir això del coratge i no a mi. Tothom s'espavila, Aixa. Tothom. Tothom té les seves dificultats. Sí o no? Per tirar endavant s'ha d'afrontar les coses. Afrontar, analitza, mira què pots fer, però afronta. És afrontament, és lluitar, és coratge. Saps? No m'expliques a mi històries si tu no vas poder treure't els calçotets en els vestuaris. Però tu de què vas? Cada vegada m'atreus el tema dels calçotets? Cadascú té les seves dificultats. Ets una mica infantil, eh? És que jo flipo. Jo flipo, la veritat és aquesta. Allò de dir tu, jo. No, és que la història no és entre tu i jo, Aixa. No trates com una niñata. No, no és veritat, això. El que no pots fer és estar amagada a darrere d'un llibre i vivint un món que no existeix. La realitat és una altra, Aixa. On vas ara? Un moment, Aixa, sisplau. Aixa, vine. كده شوف شو تعيشوا. خرجت مشات مشات. عييت مع هاد البنت عباد الله. فين ما كنحتاجها ما كنلقاهاش، فين ما كنحتاجها ما كنلقاهاش. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شو شحال عندي شوف. لا معليش صافي. خلي لا صافي. شكرا. باقي الله يرضى عليك ولدي شكرا. المهم السلام عليك. لا الله يعوضك. السلام عليك. الله يعوضك. Venga, no me descabrar. Pues sí, tío, estoy mal. Qué noche. Está tan mal, Ya va a ver, bien, está bien, no está mal. Un cavallo no arriba, ¿no? Si es que, si ya casi que pago, Hola. Martí Lomà, et sona? És que estic buscant al Google i no trobo res. Martí? Martí Lomà. Rei Martí Lomà. Omar? No, Lomà. Lomà, Martí Lomà. Uma. Martí Lomà.
Què és un rei de Catalunya? Sí, bueno, està mort ja, em sembla. Era un trobador. Un trobador? Què és un trobador? Un poeta. Un poeta. Està mort. Hola, Aisha. Vine que hi ha un noi aquí que necessita ajuda. Una història de Martí Humà o alguna cosa així. O Humà, o no sé. Hola. Què tal? Com estàs? Bé. Estic aquí buscant una pàgina web de Martí l'Humà, però no trobo res, és pel col·le. Tu no saps com trobar-ho, això? Sí, un moment. És que no has escrit bé. No. Hòsties. Saps? No... Ara començo, no sé com et dius. Aisha. Aixa, és maco. Vol dir alguna cosa en el teu idioma? Sí, vol dir vida, viure. Jo em dic Jordi. Però en català no vol dir res. A veure... que burro, clar. Vale. Gràcies. En saps més tu d'història de Catalunya que jo que sóc català i aquí l'he Què vols cagat, dir? Que perquè Portibel no sóc catalana? No, que va, però... Un moment, que em truquen. Sí? Hòstia, esteu al cine ja? Vale, doncs vinguem un moment. Estic aquí, vale? Ara vinc. Adéu. Ens veiem. Adéu, Aisha. Ja. Gilipolles. Hola, què tal, senyor? ¿Qué tal? Què tal? ¿Vas bé? Molt bé. Trabajo. Molt bé. Hòstia, ha arribat. Sí, he llegado esta mañana a mi casa Hòstia, que guai, tio. y hemos venido a colgar ese cartel. Molt bé, amb balacone, tio. Y Molt bé. tocará esa tarde a la Nuria. Ah, molt bé. Aixa, un moment. Mira. És l'ensora i conviden en Babacone, tenen una festa avui. En Babacone els convida a la festa. Y el digo, Vale? Vols venir? Ja parlarem amb la teva mare, no t'amoïnis. Quan ho faran avui? Avui, a la tarda. Vale? esa noche estáis invitados, ¿eh? Vale, veus? Ja ens convida. Està bé per canviar d'aires. Vale? Ja ho dirà la teva mare. Vinga. Adéu, que vagi bé. Bueno, estábamos muy nerviosos por lo de salas y por ahí, en fin. Finalmente nos tocó la sala. Eso es Babacone. Son griot. Los griot son gente muy importante para nosotros. España da mina wolot ta da kon daga ta di honan daga savanja wai kone ta da kon daga ta di re men daga kimba kwati ta da ko daga ta di honan daga la sanat dem baga ko solo to na mina to olot so ni nga olot bambara na olot hulle na olot Siempre donde vayamos están con nosotros porque siempre tocan y hablan de nosotros, de nuestros antepasados, hablando del hecho de cada familia y la historia de cada familia. Cada raza tiene sus historias, tiene sus raíces. Y nos da el coraje siempre de pensar, de no olvidar de lo que hemos dejado atrás, que cada uno ha dejado sus padres, ha dejado sus hermanos, y tiene sus costumbres, y tiene sus hechos de los antepasados, y siempre nos haga recordar a lo que somos, para no olvidar a lo que somos. Cuando escucho un griot, me siento casi, no sé, fuera de normal, yo personalmente. Llegará un punto que me sentiré fuera del normal. Porque a mí me penetra mucho sus palabras y a lo que tocan ellos. Si tengo un problema o si me enfado, siempre tengo que escuchar en los griots. La guitarra tradicional me ayuda a reflexionar más. Y sea lo que sea, voy a encontrar alguna solución. Ahora, Aisha puede convivir entre tres culturas. Lo de su origen,
lo de aquí y lo que he aprendido en el concierto, sabiendo otra cultura que no es ni de aquí ni del suyo. Vamos. Kuni menjaunya, boleh tinggal di presenta hai kamu di ina hatu ko. Iya boleh. Boleh tu kan Aisyah. Boleh tu kan Musa. Musa. Kini baba, Sulmano Jawai, Gimba. Así que tú eres una buena chica y tú le gusta mucho. A verte solo y ya se sabe que tú respetas mucho la gente. Kini durai nyai. Wallahi. Honta durai baka mosri. Sí, un respeto para ellos. Alingo da guru. Están muy contentos. Alingo da. Están muy contentos. ¿Qué hay? Hoy mau anga mulai nak kinai. Nak kinanga. Asirin ni. Te ofreces, Bella, porque tú eres una buena chica. Gracias. Atahanan nuare. Oíle. Ahí va. Bien. Con él. Musa. Assalamu alaikum. Portat cada cosa, meu guai. Hauràs de provar tot. Guita, que maca. Guita, que guai. Que maca. I guita, quina samarreta. Guita. Ole. És que et quedarà? Hola. Quins cabells. Que guapa sense el vel. Ja veuràs com quedaràs amb tot. Guita. Oh, i aquest vestit no vegis el bé que et quedarà. Estàs? Bueno. I guita aquesta. Que maca, aquesta samarreta. Guita, quins pantalons. I guita, quin bolso. Guita. Oh. Guita, quines sabates. Ostres, que guapa, tia. Ostres, quin cul, tia. Què et sembla? T'agrada? Que guai, que guai. Uala, a mi aquest m'encanta, m'agrada més que l'altre. No, tia, la xitxa. Que no tens xitxa? Quina xitxa? Què dius? Per què tens xitxa? És mania que tens, xitxa ni merdes. Ala, que elegant! Que guapa! Queda molt elegant i molt sexy. Un cul molt maco. Aviam. Ja sé. Aviam. Estàs superenojada. Veuràs que estiguis malament. Que guai, que guai. Supera.
Tanca, tanca. Estàs guapíssima, has quedat perfecta. Però així no vol sortir. Ja ho sé, el pintallavis, que sí? No. És massa fort. No, el pintallavis està bé, però és que no... Home, va. Així no puc pas sortir jo. És massa. Que estàs molt guapa. No puc pas sortir així. Mira! Què fas? Júlia! No, tio, no fa gràcia, Estàs molt guapa. És que això no és el que vam quedar. És que t'has passat 3 pobles. Però tu et sortirà molt bé, ja ho veuràs. Sí, com no, és que no, jo no el volia fer. Què està passant aquí? Io sai, io non faccio il titolo in questo euro. Non chi va per non fatte quasi un po'. Perdona, ¿me cobra? Ah, sí, perdón. Hola. Què tal? Bé. I tu? Bé. Hòstia, em pots ajudar? És que vull entrar al xat i no sé com fer-ho. Sí, un xat. Aviam. Vale. Sí? Ara no puc. És que no puc. T'ho dic en sèrio, un moment. Ja et trucaré. Com et dius? El teu nom, per posar-lo al xat. Com et dius? Sandra. Sandra, vale. Un moment, Aquí. Vale. Doncs ja està. Vale?
Gràcies. De res. Tu vius per aquí a prop? Què? Per aquí a la zona o així? Sí. No t'havia vist mai. Jo em dic Jordi. Ara fa uns dies que vinc també a treballar i així. Bueno, tinc pressa. Adéu. يا خويا ملك I així que no t'ha reconegut? No, tio. Què dius? Això n'hi hauria per fer-ne una pel·lícula? I així va, què? Explica-m'ho tot, va. Què? No, què vols que t'expliqui, tio? Tot. No vull, no tinc ganes. Per què? No, Va. que no i que no. Ja està. Sisplau, que m'ho expliquis. Però... Bon, explica'm. És que deixa-ho estar ja, sisplau. No, espera, primer te vull fer unes fotos. Molt bé, estàs guapíssima. Perfecte. Aviam. Posa't així. Oh. Ara, aixeca't els cabells així cap enrere. Mira, és molt fàcil. Cert, doncs fica't sèria. Va, que estaves molt bé. Fes així. Que no? Va. I ara, deixa't els així. I fas... Ara estira-te. I ara, fica el xal. Per aquí, per aquí, per aquí. Quedes molt bé. Així. Que Perfecte, perfecte, perfecte. Oh, i ara un amb el bolso. Què passa? Em mates. Me l'he deixat al locutori. Hòstia! Me l'he deixat? Sí, però tio, és la meva germana. Ja està bé. Jo, mira, és que em matarà, quan ho vegi em matarà. Què faré jo ara? Què faré? Anem a buscar, ja està. Però si la meva germana se n'entera abans que el anem a buscar, és que em matarà. Hòstia, no, és veritat. Sandra? Sí, estava ahir al locutori. No el conec. No? Bueno, doncs El gràcies. bolso de la meva germana. És la teva germana? Sí, molt doncs. Ahir estava al locutori. Sí, molt doncs, és Sí, que el està. necessito. Bueno, ja li puc tornar jo, perquè ahir estàvem parlant i tal, i se'l va deixar i li vaig recollir. Però és que el necessito ara. Ja li puc tornar jo, tranquil·la. Per què? Que t'agrada, la Sandra? No, que va, però ja li puc tornar jo. I doncs tinc unes fotos, Júlia, tenim tinc pressa. unes fotos. Júlia, tenim pressa. Més sexy. Tenim pressa. Res. El gerro de la meva mare. Però és que estaves guapíssima. Sí, però, tio, ensenyar-li les fotos. De què vas? Ah, home, li hagués agradat molt. Sí, moltíssim. I tant. No hi és. No, ara en sèrio. Hòstia puta. Merda. Ja el recuperarà. Sí, ara hi vaig i li demano. Hòstia, Això és el que volies. Això és a punt de presó. T'ha molat o no? Noi, què? Estem bé o no? Noi, escolta, tu, si volem guanyar dissabte, o petxuguem o no petxuguem. No podem fer el tonto.
M'escolteu o no m'escolteu? Mira el company que estigui desmarcat i passa la pilota. Anem amb ganes o no anem amb ganes? Però vinga, nois, va. Cap a la dutxa, va. A la dutxa, Vinga, va. Pues, tio, per aquest puto problema de quants quilòmetres s'anava bé, 200 euros va quedar el cabró del becari. És una guardiola fugada, el puto cotxe. Diu el canviaré. Sí. No saps la meva, dissabte. Digue flipa. Hòstia, vostè què? Fer un filmoti, vull o què? Quan venia del Marroc, una de les coses que intentava fer és no ser diferent, de ser com qualsevol persona d'aquí. O sigui, clar, la diferència vol dir formes diferents de pensar i volia dir això, que volia ser que ningú me parli com si fos que jo vinc de molt de lluny. Bueno, ara visc aquí, ara soc una persona d'aquí, per tant, vull un tracte com qualsevol tracte que es fa amb Jaume o amb Jordi o Gemma o la Fina, és igual. Clar, jo portava durant molts i molts anys dutxant amb calçotets. Els hammams al Marroc es dutxa amb calçotets. Clar, és un costum de molts anys. De cop que te trobes amb gent que dutxen sense, imagineu que al Marroc treure els calçotets davant d'una persona és faltar respecte, no? Imagineu, és un extrem, no? I arribes aquí... És un altre. Joder, tio! Jo pensava que la feies petita com jo! Tienes per això, eh? No pot ser tan petita, no pot ser tan petita. Pot ser, de qui són aquests calçotets? Mira, parlant dels calçotets. Fins dijous, Intentes d'explicar a la gent d'aquí per què tu ho fas d'una manera diferent, però no és una simple explicació, sinó sempre intentes de fer una cullerada més d'intentar fer entendre a l'altre que la teva postura és també legítima, no? És també correcta. Bueno, gent. Vinga. Vinga, nens. Ciao. Som un club. Adéu. Adéu. Adéu, que vagi bé. Adéu. Què, bitxo? Intentava de justificar tota aquesta situació i això tampoc no em va acabar d'agradant. Jo volia ser una persona igual com tothom, sense tenir necessitat ni obligació de justificar res. I la veritat és que no vaig tenir la tranquil·litat amb aquesta situació fins que vaig canviar d'aquí. Qui el més guapo? Hosti, quin susto. Perdona. Com estàs? Bé. Sí. Què llegeixes? Les 1001 noches. No. Et volia demanar perdó per l'altre dia. El que allò que perquè portés vel ja em feia estrangera de fora. No, si en realitat jo no penso això, si t'acabo de dir que queda molt bé. Ara t'ho he dit, estàs guapa. El vel no el portes perquè t'obliguen? No, perquè a mi m'agrada portar-lo. Sí? Sí, jo crec que el cabell és algo molt íntim i que només ensenyes a la persona que t'agrada. Doncs la persona que ha vist el teu cabell deu ser molt afortunat. La persona que m'havia de veure el cabell ja me'l va veure. Això? Això és teu. Adéu.
Què fem, Mustafà? Bé? Bon home, vaig a presentar aquesta gent. Molt bé. Vamos, anem a escoltar un moment. Mustafà, aquest ens cardarà per dir la te. Estàs content? Sí. Doncs jo també. D'acord. Vinga, va. Señores, ¿vamos por la faena? Va, no perdem. Venga, ponte bien. Venga, fuera. Venga, Mustafà, espabila, Fuera de cara. Altra vegada. ¡Oh! Gire. Solo.